Anem a crear un GeoGebra per treballar la raó de semblança entre volums. Començarem exactament igual que amb raó de semblança entre àrees, creant-nos un polígon regular. Recordeu eliminar l'etiquetatge, jo el tinc eliminat per defecte. Anem a fer un Ctrl Z. I anem a marcar-nos el nostre polígon. Aquí ho tenim. Nombre de vèrtex li diré A. D'acord. Creem el punt lliscant i exactament igual que abans, configuració. Considerarem el punt lliscant que tingui com a mínim 3 costats, és a dir, un triangle, i aquí li posem 8, per exemple, i que hi vagi d'un en un. Ja ho tenim. Comprovem que el nostre punt lliscant funcioni. Perfecte. El que podem fer també és, perquè aquests punts no siguin tan grans, seleccionar-los. Anem a l'eina de selecció, cliquem la tecla Ctrl i no la deixem anar, i anem seleccionant els nostres punts. I quan acabem de seleccionar-los farem un botó dret, configuració, i aquí podeu modificar el color, per exemple que tots siguin negres, i l'estil els faré una miqueta més petits. Ja ho tenim. Fantàstic, ara el que farem serà marcar-nos el nostre punt per fer la homotècia, per exemple -4, i ja tenim l'estructura bàsica. Anem a l'opció escenaris i escollim l'opció gràfics 3D i finestra algebraica. Ja ens canvia la barra d'eines i ara ens construirem, per exemple, una piràmide. Anem a l'opció piràmide a partir de la base, la cliquem. Alçada podríem crear-nos un altre punt lliscant, però potser no val la pena. Anem a posar-li 3, per exemple, i ja tenim la nostra piràmide creada. Ara el que farem serà anar a l'opció homotècia, que la tenim aquí, seleccionarem la nostra piràmide i el nostre punt, i per si de cas, perquè a vegades no sé per què no entén que li fem homotècia K, li posarem B, crearem els punts lliscants i ja tenim la nostra homotècia creada. Fixeu-vos amb la homotècia negativa. Anem a eliminar-la perquè quedi potser una miqueta més clar. Punt lliscant, crearem homotècies positives, en aquest cas li posaré de 0, perquè també faci homotècies amb piràmides més petites. Increment 0.25 i ja ho tenim creat, d'acord? Mirem si funciona i efectivament ens crea les homotècies. Molt bé. Anem a posar-li text. Opció text, aquí la tenim, cliquem, posem el nostre títol. Recordeu que el títol el podeu modificar al vostre gust, raó de semblança entre volums. Anem a posar un negreta, per exemple, i el modifiquem, anem a moure'l, posem per aquí, fem un botó dret a sobre, configuració, podeu canviar el color a un color que us agradi, etc. El tamany també del text està petit, anem a posar-ho per exemple a mitjà, ja ho tenim. Molt bé, ja tenim la nostra situació, el nostre escenari. Anem a crear-nos la fórmula que ens relacioni o que ens calculi el quocient que hi ha entre el volum d'aquesta piràmide i aquesta d'aquí. Novament, eina text, cliquem, raó de semblança entre volums, que en aquest cas li diré que al cub. Anem a l'avançat, fórmula làtex, escollim la fracció i que ens divideixi el volum de la gran, V', o el volum de la segona piràmide entre el volum de la primera i que ens calculi ja el resultat. Per fer-ho, recordeu, hem d'anar aquí a les opcions de GeoGebra i que ens divideixi, en aquest cas, la piràmide gran, que es diu C', ens divideixi entre la piràmide petita, que es diu C, fantàstic, i que ens calculi directament el resultat, C', cliquem a dins, dividit entre C, que ens doni directament el resultat. Aquí ho tenim, fantàstic. Anem a posar-li una raó de semblança, anem a dir-li, perdó, en comptes de B, modificar-li el nom perquè coincideixi amb la teoria, que es digui K. Molt bé, anem a posar-li una raó de semblança 2. Recordeu que raó de semblança 2 vol dir
que aquest costat d'aquí, per exemple, és dues vegades aquest costat d'aquí. I, en canvi, quan dupliquem el costat, el que li passa al volum, fixeu-vos que no dona 2, que en aquest cas dona 8, que seria 2 al cub. És a dir, que si la raó de semblança és 2, la raó de semblança entre volums donaria 8. Si la raó de semblança fos 3, la raó de semblança entre els volums, en aquest cas, ens donaria 27. D'acord? I això passa si la piràmide és quadrangular, però també passaria si la piràmide fos pentagonal o triangular. Fixeu-vos que canvien els volums, però no canvia la raó de semblança. Molt bé. Doncs l'estructura bàsica ja està feta. El que podem fer ara és canviar els colors, si voleu, de les piràmides. Anem a canviar el color a aquesta, configuració, color, per exemple, que sigui de color blau. Molt bé, i anem a canviar-li el color a l'altra piràmide, per exemple, aquesta d'aquí. La seleccioneu, configuració, color i, per exemple, que sigui vermell. Molt bé. Què més podem fer? Doncs podeu eliminar els eixos, si voleu, podeu eliminar el pla. Molt bé. I podeu moure el vostre punt perquè us quedi millor. La raó de semblança, etc, etc. Molt bé. Si per exemple aquest punt no us agrada tan gran, el mateix, el seleccioneu, botó dret, configuració, estil, el feu més petit. I ja ho tindríem. Ens quedem amb aquesta idea. Si la raó de semblança val K, la raó de semblança entre els volums val K al cub. Doncs fins aquí el vídeo explicatiu de com construir-se raons de semblança entre volums amb figures geomètriques 3D. Espero que us agradi i ara us toca a vosaltres.